Hola, avui parlarem d'una tradició molt especial de Catalunya, el dilluns de Pasqua i la mona. El dilluns de Pasqua és un dia de festa. No hi ha escola i moltes famílies surten a la natura. És un dia per estar junts, riure i passar-ho bé. Una tradició molt important és la mona de Pasqua. La mona és un pastís que es menja aquest dia. Normalment, el padrí regala la mona al seu fillol o fillola. És un regal molt dolç. El seu origen es remunta a l'edat mitjana i està relacionat amb la fi de la Quaresma. Durant la Quaresma no es podien menjar certs aliments com els ous. Quan acabava aquest període, se celebrava menjant ous, que simbolitzaven la vida i el renaixement. Al principi, la mona era un pa dolç amb ous durs a sobre. El nombre d'ous indicava l'edat del nen o nena. Amb el temps, la mona ha evolucionat molt i ara sovint és de xocolata amb figures creatives. La mona de Pasqua es decora amb elements típics i molt colorits. Sovint hi ha pollets de joguina o de sucre, plomes de colors i figuretes com animals o personatges de dibuixos. Això la fa més divertida i atractiva per als infants. La mona de Pasqua simbolitza la vida, el renaixement i l'alegria, ja que està relacionada amb la primavera i el final de la Quaresma. També representa compartir moments especials amb la família i les persones estimades.